Barri Xmas. Bon Nadal. És aquesta. Es el gordo, qué bonito, y si sales, precioso. Lotería de Navidad de la 11. Sempre el dia 24, quan arribo a casa dels meus pares, li poso l'ascensor i quan obren la porta per ella ja estic de fora. És a dir, Aquí potser... parlem de Nadal. De Nadal, A ballar el burro. Hola família, Hola família, bon Nadal! aquí estem preparats per l'àpat de Nadal. Bon Nadal. El cagaré. Bon Nadal. Bon Nadal fra mi Balla.